Bon dia. En primer lloc vaig a presentar-me. El meu nom és Alfons, però em coneixen com el Blue o Malparlat. Porto fent rap en valencià des de l'adolescència i vaig a presentar-vos un taller, l'objectiu del qual és que vosaltres també aprengueu a fer-ne. Però no només això. A part d'aprendre a fer rap, vaig a ensenyar-vos com va sorgir el moviment musical i cultural que coneixeu com hip-hop i quin paper té la poesia en tot això. Agarreu paper i bol, obriu la ment i atenció, perquè aneu a aprendre a sintetitzar els vostres pensaments i sentiments en rimes i ritmes. I això vos pot canviar la vida. Gandia poètica, comencem. Un dia m'avellis supe taronja, que bona és la taronja, m'arrima el súper a comprar-me les taronges.